Bon dia. Gràcies, ja que hi ha qui ha posat sobre la taula un cop d'estat, doncs com a mínim des d'aquí enviar tota la solidaritat al poble veneçolà que està patint ara mateix un cop d'estat i mostrar el suport a la revolució bolivariana. Hi ha qui ha obert la veda i per tant aquí ens hi trobaran de manera claríssima. Avui estem enmig d'un debat de ciutat a les 9 del matí, tancats dins el saló de plens de l'Ajuntament, on s'ha convertit en un debat preelectoral, bàsicament, i per tant nosaltres entenem que un debat de l'estat de la ciutat hagués estat positiu i és positiu que sigui a la tarda on tothom pugui escoltar i on busquem vies de participació de les veïnes i on per tant parlem d'allò que afecta a les veïnes més enllà de les xifres i les dades que tothom ha anat utilitzant com a arma llancívola per uns apuntar-se medalles i els altres per criticar, però que en el fons allò que mostra també quin és l'estat de la ciutat és que les veïnes puguin explicar com viuen i com pateixen aquestes dades i que també puguin escoltar el que els grups municipals diuen i que hi pugui haver una certa interacció. Això no passa i estem aquí en aquest ple maratonià que serà 3 plens en un i seguirem parlant de xifres i moltes de les coses que ara aquí ja han sortit es repetiran quan fem el ple extraordinari per parlar de seguretat o quan moltes de les coses vagin sortint. El que és evident és que tenim una ciutat on continua estant segregada o continua havent-hi unes desigualtats entre barris i districtes que no disminueixen i on, per tant, la segregació continua sent una realitat i on, per tant, seguim reforçant els estereotips de els veïns d'un barri són de tal manera i els veïns d'un altre són d'una altra i no s'aconsegueix generar un canvi en aquest sentit on reduïm desigualtats territorials i on reduïm desigualtats materials i de condicions de vida de la gent. A nosaltres això ens preocupa. Ens preocupa seguir veient com la perifèria de la ciutat segueix sent i segueix lluny del centre de la ciutat pel que té a veure amb la seva capacitat adquisitiva, les seves condicions per assolir un habitatge digne o la seva capacitat per accedir a certs serveis públics. Això segueix sent una realitat, malgrat puguem dir que hi ha hagut més inversió social, etc. Però el que és evident és que si hi ha més inversió social però les realitats estructurals continuen sent les mateixes, el que cal fer és posar eines per revertir aquestes condicions estructurals i per tant vol dir que cal anar més enllà en la recuperació de serveis públics, en la construcció d'habitatge públic i per tant en la recuperació d'habitatge que ara mateix està en mans de fons voltors o habitatge que no existeix i en la garantia d'aquests drets. Vol dir que cal posar al centre els canvis estructurals que depenen del municipi o de la ciutat de Barcelona i que també tenen a veure amb on s'està inserit, perquè massa sovint hem intentat o s'ha intentat vestir una ciutat que viu tancada en si mateixa, una ciutat-estat que no té en compte el territori on està inserida i que no té en compte la resta de municipis del seu voltant. I això també és necessari. Per tant, no podem construir una Barcelona que sigui o que pretengui ser aïllada de la resta, que pretengui assolir més competències sense tenir en compte que ja no només l'àrea metropolitana, sinó el país en el que viu té una realitat, té unes condicions i té també unes voluntats de canvi. I això massa sovint no ho hem vist. Per tant, nosaltres seguim posant al centre la necessitat de la recuperació de serveis públics com una de les vies reals per canviar aquestes condicions estructurals. Seguim posant al centre la necessitat d'anar molt més enllà d'aquest 2% d'habitatge públic. Seguim posant al centre, per tant, la necessitat de tenir en compte a les veïnes i no només tancar-nos aquí al saló de plens, perquè en el fons el propi informe de l'estat de la ciutat posa aquestes coses al centre i parla de les desigualtats salarials i segueix posant
en el centre aquesta bretxa salarial que ve a dir que és estructural i que té a veure amb el que dèiem, però també parla d'una ciutat que s'envelleix, també en les condicions laborals de la gent. No és estrany que la remuneració mitjana dels joves d'entre 25 i 29 anys sigui d'un 35% inferior a la mitjana. És a dir, la població envelleix i els joves segueixen sent, i de manera molt preocupant, els més precaritzats. Per tant, joves que en el fons acaben tenint la necessitat de marxar de la ciutat per poder viure en condicions. És un panorama que no per real deixa de ser preocupant o que no perquè no li vulguem posar un títol de desolador per molta gent vol dir que no hi puguem posar eines a sobre la taula. Per nosaltres les receptes són clares. Serveis públics al centre, habitatge al centre i escoltar les veïnes. Ho hem dit i ho repetirem les vegades que sigui necessari. No entrarem avui en un debat preelectoral que ha inaugurat el senyor Collboni de manera molt clara, però el que sí que diem és, si us plau, si parlem de la ciutat, parlem dels barris, i si parlem dels barris, parlem de les veïnes. Sortim d'aquí, fem aquest debat fora del saló de plens i potser així deixarem de fer titulars fàcils, de penjar-se medalles o d'utilitzar les xifres com a arma per guanyar vots.